Gràcies per tornar a aquesta cita anual que tenim aquí a la seu de la Diputació de Barcelona, que ens acull per presentar-vos les novetats i parlar una miqueta de què va enguany la ja 7a edició de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Us parlo sobre la Fred Vara, de cap del Departament de Prevenció de l'Agència de Residus, però avui us parlo en nom de les quatre institucions que organitzen, aquest acte, com són la Diputació de Barcelona, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, el Col·legi d'Ambientòlegs i la pròpia agència. Com dic, 7a edició ja enguany de la Setmana Europea de Prevenció de Residus, enguany del 21 al 29 de novembre, i ja portem uns anys fent, des de la quarta edició, si no recordo malament, el 21 de novembre, que és el primer dels dies d'aquesta Setmana Europea de Prevenció de Residus, el primer dissabte en concret, fem el dia temàtic de la prevenció, enguany dedicat a la desmaterialització. Deixeu-me, abans de tot, fer un petit repàs a edicions anteriors. Molt ràpid, a Catalunya, com sabeu, el creixement ha estat constant en els últims anys, o sigui, des que vam iniciar la Setmana Europea de Prevenció de Residus, ja fa uns anyets el creixement ha sigut constant. L'any passat ja vam tenir gairebé 900 accions de tot Catalunya organitzades per 175 responsables, és una barbaritat. Però tenim intenció i voluntat de seguir creixent, i això és gràcies a tots vosaltres. A Europa, fins i tot aquest projecte, com sabeu, és un projecte compartit amb una sèrie de socis europeus, però també amb més de 30 regions europees de més de 28 estats, el reconeixement és cada vegada més gran, i fins i tot enguany la Setmana Europea de la Prevenció de Residus rep l'alt patrocini del Parlament Europeu. Per tant, aquest reconeixement està assolint-se al màxim nivell. Ja portem també un parell d'anys que
s'havia rebut del patrocini del comissari de Medi Ambient enguany, és el Parlament Europeu que reconeix i qui patrocina aquesta setmana. També destacar molt breument l'alt nivell que tenen les accions a Catalunya. Com sabeu, any rere any tenim premiats i nominats catalans en els Premis Europeus de Prevenció de Residus. Aquest últim any, l'any 2014, vam tenir dos nominats que van ser Espigoladors, l'associació d'Espigoladors, amb el projecte Transformant Productes Imperfectes en Oportunitats, i l'empresa Campos Estela amb el projecte Pesa i Pensa. I a part d'aquests dos nominats i finalistes, per tant, entre els tres millors europeus, vam tenir un premiat en la categoria d'altres, que és l'Hospital Germans Trias i Pujol amb el projecte Minimització de Dietes Hospitalàries, que va rebre aquest reconeixement a nivell europeu i va rebre el premi en la sessió que es va organitzar a Budapest al maig d'enguany. Aquest reconeixement europeu també dels projectes catalans va més enllà, fins i tot dir-vos que la setmana passada el projecte de Campos Estela, que havia estat nominat en els premis d'enguany, va participar en la jornada de difusió de la Setmana Europea de Prevenció de Residus a França. O sigui, com veieu, el reconeixement no és únicament a nivell de premis, sinó a nivell de pròpies altres regions i estats que reconeixen aquesta alta qualitat. Per tant, animar-vos a que els projectes que presenteu enguany a la Setmana Europea segueixin tenint la qualitat que tenen any rere any i realment ens provoquin problemes a l'hora de decidir qui presentem els premis i puguem assolir, per què no, altres nominats i altres premiats a nivell europeu. Però em toca una miqueta parlar avui del concepte de la desmaterialització, que és el que marca el dia temàtic de la prevenció d'enguany. Un concepte una mica a risc, si voleu, i que segons la Wikipedia pertany a l'àmbit de l'economia i que es refereix a la, i ho llegeixo, a la reducció absoluta o relativa en la quantitat de materials necessaris per donar servei a una funció econòmica a la societat. En paraules més planeres, això és fer més amb menys. Val? I és una miqueta aquest el subtítol del nostre logo que hem creat per aquesta edició sobre la desmaterialització. Fer més amb menys és el logo que hem, o el subtema que hem decidit per fer més planer. Fixeu-vos, ja des de l'any 72 el Club de Roma, en el seu informe sobre els límits del creixement, va predir que una demanda que hi hauria una demanda creixent de materials en línia amb el creixement econòmic i el creixement de la població. La realitat, no obstant, és que, també va predir que aquesta demanda creixent podria portar a un col·lapse econòmic abrupte. En canvi, la realitat mostra que la societat ha anat adaptant-se de mica en mica a aquest creixement sense incrementar de la mateixa manera el consum i l'ús de recursos. Tant és així que, en aquest sentit, Al Gore ja va parlar l'any 99 que tot i que en els darrers 50 anys ja l'economia s'havia triplicat, en canvi el pes de les mercaderies produïdes no s'havia incrementat significativament. Per tant, ja des de fa molts anys s'ha estat desmaterialitzant l'economia i per tant no ens ha d'agafar de nou aquest concepte, per molt a risc que sigui. L'any 2015, l'any que estem vivint, és un any clau a Europa per al dibuix, sobretot, del nou full de ruta pels propers anys. La nova Comissió Europea, que va aturar, si recordeu, a principis d'any, el paquet d'economia circular de l'anterior comissió, sobretot per considerar-lo massa enfocat únicament a l'àmbit ambiental i dels residus, té previst i té la intenció de publicar un nou paquet d'economia circular a finals d'aquest any. En aquest sentit, el propi vicepresident primer de la Comissió Europea, l'holandès Frans Timmermans, en una conferència del passat 25 de juny a Brussel·les, que la Comissió Europea va organitzar per presentar el procés participatiu en el nou paquet d'economia circular, una consulta pública, en la qual Catalunya, a més en aquest acte, va tenir una presència destacada per invitació del director d'Acció sobre el Clima i Eficiència dels Recursos, el Kurt Vandenberger. La voluntat de la nova comissió és, com deia, segons deia el vicepresident primer, integrar molt més les polítiques ambientals per donar coherència a un creixement sostenible de l'economia europea basada en l'eficiència en l'ús dels recursos. El propi Hugo Maria Schalli, el director general d'Innovació i Economia Circular de la Comissió Europea, va afirmar
una sessió organitzada uns dies abans d'aquesta sessió que us comento, organitzada també a Brussel·les pel Consell d'Assessor pel Desenvolupament Sostenible, que un nou paquet, el nou paquet d'economia circular, el Lluís Maria Xelí és el director de la unitat que està desenvolupant aquest nou paquet. Com deia, aquest paquet incorporaria la desmaterialització com un concepte clau lligat sobretot a l'ecodisseny de productes i serveis. Fer més amb menys, per tant, és un repte per a l'economia europea i per tant també per a la nostra economia. Encara que pugui semblar un concepte difícil, un concepte incòmode, un concepte desagradable, estem envoltats d'exemples del dia a dia que avancen en aquest sentit. Alguns exemples són la substitució de productes per serveis, per tant, els sistemes producte-servei. Avui tenim una sessió justament en aquest sentit en els tallers que s'organitzen a partir de les 11, en què podeu participar aquells que estigueu inscrits. També l'allargament de la vida dels productes, la reutilització, la fabricació de productes reparables o modulables, l'ús compartit, la gestió de flotes, etc. Són alguns dels exemples que ja tenim en el dia a dia de les nostres societats, de les nostres economies, i que avancen justament cap a aquest objectiu. A nivell de la Setmana Europea de Prevenció de Residus, justament avui treballarem aquest concepte a fi que puguem identificar possibles accions que uns i altres pugueu desenvolupar en el parc de la setmana. Tant per posar a l'abast dels vostres conciutadans com els vostres col·laboradors, els vostres associats, etc. Accions que els permetin identificar o entendre millor aquest concepte que va en línia amb allò que està definit a nivell europeu. Espero en aquest sentit que la jornada que avui us presentem us sigui profitosa en aquest sentit. També aprofito l'ocasió per comentar-vos que el proper 24 de novembre l'Agència de Residus organitza la 13a jornada de prevenció de residus a l'Auditori de la ONCE, enguany també orientada i amb la temàtica de la desmaterialització. En aquesta jornada, a la qual molt aviat us enviarem invitacions per assistir i publicarem el programa a la web de l'agència, ja han confirmat la seva presència destacades personalitats especialitzades en el tema de la desmaterialització, enfocada des de diferents punts de vista, i també en l'economia circular, entre les quals destaco la subdirectora de la Direcció General d'Ecoinnovació i Economia Circular, la Caterina Lacunya, que ens explicarà una miqueta quin és el paper que té la desmaterialització en el nou paquet d'economia circular que està ara en aquelles dates a punt de publicar-se. I obtindrem també la presència amb la ponència principal de la jornada per part de segurament un dels més destacats gurus en matèria d'economia circular a nivell mundial, com és el doctor Walter Stachel, que molt amablement ha acceptat de compartir la seva visió sobre el tema amb tots els assistents a la jornada. Res més, espero que la jornada d'avui pugui ser-vos profitosa i us sigui sobretot d'utilitat per dissenyar accions que pugueu presentar a la Setmana Europea d'enguany relacionades amb el dia temàtic de la prevenció. Recordar-vos, no obstant, d'aquesta recomanació d'organitzar accions relacionades amb la desmaterialització, que la Setmana Europea de Prevenció de Residus està oberta a qualsevol acció que vulgueu desenvolupar o organitzar en relació a la prevenció dels residus i l'economia circular. I res més, us deixo tot seguit amb el vídeo resum de la Setmana Europea de Prevenció de Residus de Catalunya l'any passat i tot seguit amb la presentació de les novetats per part de la Mireia Pardos. Moltes gràcies.
Doncs aquest és sencer. Sí? Fantàstic. Doncs aquí. Hola? Ara millor. Doncs aquest és el resum del que ha passat a Catalunya. Intentem fer un vídeo cada any amb accions que nosaltres anem a gravar. Sempre seleccionem 7-8 que estan a la línia del dia temàtic. Tot i això, intentem recopilar el màxim d'imatges i amb bona qualitat per fer aquest vídeo, que després el promocionem amb seminaris, tant siguin d'aquí com de fora, per això el fem bilingüe. Per tant, si organitzeu activitats i ens podeu passar imatges, sensacional. Si només podeu passar-nos, si ens passeu imatges de vídeo de bona qualitat, doncs en fem això. Si només teniu imatges, que també està molt bé, de fotografies, les enviem, nosaltres en seleccionem unes quantes per enviar-les al portal europeu i intentem utilitzar-les també per als materials que anem difonent. I si no, el que intentem és que a través de la xarxa social retuitejar tot allò que porta el hashtag i difondre-ho al màxim. La idea quina és de la setmana? Doncs és aquesta, és un projecte de comunicació d'intentar conscienciar la gent sobre què? La prevenció de residus. Però com que ja portem uns anys de prevenció de residus, aquest projecte i ha rebut aquest cop la segona vegada, com molts ja sabeu, el suport del programa europeu, del programa LIFE, aleshores havíem de canviar una mica la temàtica i obrir una mica els àmbits. Què passa? Doncs que ara no només ens centrem en prevenció, ens centrem en prevenció, ens centrem també en reutilització i una mica en el foment del reciclatge. Sempre i quan es poden entrar en aquestes línies, sempre i quan la prioritat sigui la prevenció. O sigui, la prevenció és el número 1 i sempre tota activitat podeu fer sobre foment de reciclatge, això sí, però amb el qual introduïu i no us oblideu que hi ha d'haver el missatge de la prevenció, que és reduir la generació i evitar-la. En aquest cas, sempre s'ha d'introduir. Sabeu que durant la setmana, només per si hi ha algú nou, qualsevol tipus d'entitat, pública, privada, persona física, persona jurídica, qualsevol pot entrar a activitats en el marc de la setmana. Aquesta també és una gran novetat, que també el ciutadà, com a si sol, també pot entrar-ne, pot promoure una acció en el seu barri, els seus veïns, etc. El nombre de xifres ja les ha dit l'Alfred, i són molt àmplies, com ja sabeu, cada cop anem augmentant, i aquesta és la nostra vocació. Per què? No pel fet d'augmentar i ja està, sinó per poder arribar cada cop més a la ciutadania. I que cada cop més, com més en som, doncs més podem arribar a mitjans de comunicació i que el missatge es vagi coent. També ja s'ha dit que el Parlament Europeu enguany, en l'edició d'enguany, li dona el seu suport. Això és bastant important i ho podeu utilitzar en totes les vostres comunicacions. Per això hem adaptat tots els logotips, amb el qual el logotip de la setmana va acompanyat també del logotip del Parlament Europeu. No és una tasca senzilla que et donin aquest reconeixement. Llavors, sou ben lliures de qualsevol del vostre àmbit d'utilitzar-ho. Quines són les novetats d'enguany? Bé, les dates no són una novetat perquè ja les hem difós des del 21 al 29 de novembre. Què vol dir? Que les activitats s'han d'organitzar en aquesta setmana. Pot ser activitats que comencin abans, pot ser activitats que comencin després, però s'han de materialitzar alguna de les activitats durant la setmana. Tota activitat que s'inscriu surt en una agenda catalana, europea, i només surten les que, a Europa només surten les del 21-29. A Catalunya surten aquestes, però es poden buscar les altres, sense seleccionar data de les altres. Per tant, s'ha de materialitzar aquella setmana. El primer dia és el dia temàtic de la prevenció i, en aquest cas, la desmaterialització. Per les escoles i també per els ajuntaments, etc., si no ho podeu fer caure el primer dia, que és un dissabte, no passa res, durant la setmana es poden organitzar activitats. Ara, per què ho posem el primer dia? És un recurs comunicatiu, no té més raó que aquesta. Tot i això, es poden organitzar durant tota la setmana i és totalment lícit i apareixerà amb l'etiqueta del dia temàtic. D'acord? No només es poden
organitzar activitats de desmaterialització, que ara en parlarem de quines us suggerim. Es poden organitzar qualsevol, perquè la prevenció de residus és en qualsevol flux de residu i en qualsevol àmbit. Per tant, poden ser tranquil·lament activitats de malbaratament alimentari, per reduir i lluitar contra el malbaratament alimentari. Poden ser activitats de temes de compostatge acompanyats d'una bona explicació sobre la prevenció. Poden ser, com he dit, temes de reciclatge, etc., però sempre acompanyats del missatge de reduir la generació de residus. Vull dir que poden ser de reutilització, poden ser molts àmbits. No és perquè fem el dia temàtic que les altres coses ens n'oblidem, ni molt menys. Poden sortir totes. Poden ser fins i tot clean-up days, o sigui, operacions de neteja, posant-hi el to en que el volum de deixalles que recollim, com les podem reduir. Per tant, el missatge de prevenció. Què hem generat aquest any nou? Hem generat tres àmbits. El primer, un material genèric per a tots vosaltres, el qual posem a la disposició, que ara us l'ensenyo, tant digital com físic. Tenim aquest any tenim un set de material que el podeu sol·licitar amb tota tranquil·litat. Hem preparat un material específic sobre el dia temàtic de prevenció de residus. Sempre ho fem, un específic que el podeu utilitzar amb tota llibertat i personalitzar. I finalment, i aquest és el que també us vull fer molt èmfasi, tenim un material específic per públic concret. És a dir, si vosaltres sou administració i voleu treballar en aquest àmbit, vull dir, de l'administració, de dir, va, doncs vull treballar per al meu públic intern, és a dir, els meus treballadors. Quines accions podria fer? Doncs teniu tot de suggerències, d'idees i d'eines que podeu emprar. Podeu adaptar l'acció, però us donem tot el material. Administració també, però voleu fer l'acció del públic extern, és a dir, doncs, ja siguin proveïdors, ja siguin el consultor d'abans, ja sigui... és molt ampli. Doncs també teniu una suggerència d'idees, d'actuacions, quatre tipologies, i el material associat a cada tipologia d'acció. El mateix passa per les escoles o per les empreses. Dic, tenim un material concret per cada públic, que algú pot dir, tu, jo d'empreses, sóc una administració, però el vull utilitzar. I tant, perquè vosaltres treballeu amb el comerç. I tant, vosaltres treballeu amb els restaurants i els podeu promoure campanyes. Com heu vist al vídeo, hi havia molt d'aquest material que ho promovia. El promotor de l'acció no era els restaurants, era l'administració, era un ajuntament. Dic que vosaltres ho podeu emprar, aquestes. I us incitem perquè els utilitzeu. I deia, durant aquesta setmana, el teniu totalment lliure d'ús i per personalitzar alguna part. Doncs anem a entrar en matèria. El procés d'inscripció, això és més pràctic. Normalment sempre ho feia al final, però ho faig ara al principi. Una pinzellada molt ràpida. A la pàgina web que veieu al final de tot, hi és tot. És a dir, què hi ha? Hi ha tot el catàleg de possibles accions que podeu fer. Tenim un reguitzell de tipologia d'accions que us podeu inspirar. Moltes han nascut gràcies a vosaltres. Accions que heu fet, que hem dit, ostres tu, això és absolutament genial, i les hem fet amb fitxa. Què hem posat a la fitxa? Quins materials necessiteu, quins recursos, com implementar... Dic, una cosa senzilla, però que doncs, podeu inspirar-vos. Per exemple, ara em ve al cap una desmaterialització, o per reduir, o per aprofitar un recurs, que el teniu a les mans, perquè diumenge vam tenir eleccions, i ho va fer l'Ajuntament de Navàs, que és amb les butlletes electorals fer blocs de notes. Promoveu l'economia local, perquè aquí li van donar a una impremta local, i va fer uns blocs de nota per repartir amb els ciutadans. I qualsevol activitat que fan, ja siguin eleccions, ja siguin un mercat d'intercanvi, o ja sigui un taller, etc., doncs reparteix les llibretes i posa que això és una reutilització, un material. Que es podia haver reciclat? Sí, és evident que sí. Però, oi que tots fem notes de tant en tant per deixar per la llista la compra, per deixar notes a la parenta? Doncs ja està. Ho pots reutilitzar i envies aquest missatge. Aquest és l'esperit que volem transmetre-us, que aquí teniu idees molt bones que estan a tocar,
i busquem això, transmetre-us-les. En el catàleg d'accions també hi ha vídeos, perquè no només són les escrites, sinó que moltes vegades les imatges valen més que mil paraules. Doncs també fem una recopilació. Estan ben ordenadetes, o intentem que estiguin ben ordenadetes, sobre sensibilització, sobre malbaratament, reutilització, perquè ho pugueu seleccionar fàcilment. Després hi ha una secció específica sobre el diet temàtic, amb el qual trobareu tot el material que parlem ara, tot està allà, tot. Vull dir, que no caldrà que... Vull dir, podeu prendre punts, i lògicament aquesta presentació també hi serà online, però vull dir que tot el material està allà per descarregar en qualsevol moment. Després hi ha un accés a tot el material comunicatiu i logístic, el qual també us podeu descarregar. Quan us registreu, com dins del marc de la setmana, teniu accés il·limitat a totes les eines de comunicació. Per inscriure's a la setmana, com veieu, posa formulari d'inscripció. Les accions les fem inscriure. Per què les fem inscriure? Doncs perquè volem tenir un registre de què es cou. I per què volem tenir un registre? Doncs perquè generem aquesta agenda, amb la qual tota acció que s'inscriu, primer ha de complir una mica la normativa que hi ha. Vull dir, si s'inscriu una activitat, doncs d'anar a veure una planta de... doncs no sé, de, posem per cas, un abocador, però que després no parla de res més, doncs li direm que no. Vull dir, no estem parlant d'aquest àmbit, estem parlant d'un altre. Per tant, hem de tenir un petit control de què és validable i què no ho és. Això per començar. La segona, per què? Doncs perquè es reflexen a l'agenda i així nosaltres podem tuitejar, podeu vosaltres posar-la en l'agenda, etc. I després, perquè nosaltres enviem els resultats a nivell europeu i passen a una altra agenda europea. D'aquí es seleccionen els que posem a les notes de premsa, ja siguin a nivell estatals, a nivell de tot Catalunya, com regionals. Després es seleccionen la nota de premsa europea. Es seleccionen també els que van a premi. Per això us demanem que, si teniu bones idees, si teniu... encara que no siguin, vull dir, que siguin accions que són una rèplica, no passa res. Vull dir, els criteris són molt amplis de selecció i és legítim que tothom ho ha de saber. Per tant, aquesta és l'adreça. Penseu que aquest sistema guarda les accions que heu entrat l'any passat i fa dos anys i les repetiu. Les podeu duplicar si feu una cosa similar. Cada cop intentem reduir el nombre de camps i fer-ho el més senzill possible. Si teniu dubtes, sempre teniu un correu amb el qual respondre o ens truqueu directament i encantats us ajudarem. Per veure aquest catàleg has d'escriure't primer? No, està tot online. Ah, bé. L'única cosa que no pots entrar és descarregar-te certes eines, les que pots personalitzar, que llavors reps en el correu d'acceptació, reus les contrasenyes. La inscripció està oberta fins al 31 d'octubre. I la vam obrir l'1 de setembre i a finals d'octubre la tanquem. Per què? Doncs per tenir temps d'enviar-vos material sense el deu demanat, per corregir perquè la gent es vegi tota bé, sense faltes, etc. Aquest és el termini que us demanem, que respecteu. El material genèric. Tenim, com veieu aquí, n'hi ha més, Vull dir, hi ha pòsters, hi ha expositors, hi ha fulletons, hi ha una sèrie d'elements. Molts d'ells, tots els teniu disponibles, en català, en anglès, en set llengües els teniu disponibles. Nosaltres, enguany tenim una sèrie de materials que quan us registreu rebeu un link dient aquest és el material que tenim disponible. Tenim disponible armilles, tenim disponible jocs de l'oca, fulletons i pòsters grans. Aquest és el que tenim disponible i el que us deixem a les vostres mans és que ens demaneu la quantitat que necessiteu per enviar-vos aquella documentació, vull dir quants packs. Farem packs i els enviarem, o us els farem venir a buscar o bé a les seus de l'agència, vull dir que té repartides en funció de cada demarcació. També hi ha vídeos, hi ha molts. Heu vist al principi, potser els que no heu arribat una miqueta més tard no els heu pogut veure, però que els podeu retuitejar. És un vídeo específic. Ara estaven enganxats, però són dos separats, un de reutilització i l'altre
de reducció. Vull dir que en tens els dos. Tens el vídeo de balanç que heu vist ara de Catalunya, però també hi ha el vídeo de balanç europeu, amb el qual també surten moltes imatges de les activitats catalanes. Aquest és per un àmbit, lo genèric, i que està, jo crec, relativament ben organitzat en la web, que ho podeu veure, digital, en paper, que el podeu imprimir, i algunes que podeu personalitzar, posant logotip, etc. Després hi ha el material del dia temàtic, de la desmaterialització. Què hem fet? Bé, hem creat el portal allà on, europeu, on hi ha tota l'explicació sobre què és la desmaterialització, i hem creat unes fitxes d'acció. Aquest és el logotip que nosaltres hem creat des de Catalunya, que el podeu emprar, si voleu, està en diferents formats. Desmaterialització és com, si veieu la línia, no? Doncs de reduir la quantitat de material. Mantenir o incrementar la funcionalitat. Hi ha molts àmbits dins de desmaterialització i aquest és el que volem intentar transmetre. Quines fitxes d'acció hem creat que us donen suggerència d'idees? Això és, és com una pluja d'idees, que és la que farem després. Vull dir, aquests són idees d'accions, no vol dir que ens reduïm a això, en podem fer moltes més. Però aquestes són les idees que trobareu explicades com una suggerència de com fer l'activitat. Què teniu? Per un costat teniu sobre ecodisseny. És a dir, tant siguin tallers com concursos. I pensareu, jo com a administració o com a associació ets a promoure un taller o un concurs d'ecodisseny, això és una barbaritat. No és tal barbaritat, vull dir, perquè es poden fer des de molts nivells. Què s'entén? S'entén, vull dir, com a mínim a la fitxa així se ho trobareu. És a dir, agafar uns productes i analitzar, fer-los analitzar, per exemple, en escoles de disseny o en un taller que puguis organitzar o en escoles mateixes, i analitzar si aquest, dir, té la funcionalitat, respon a la funcionalitat adequada pel qual està fet, si potser li sobra material, potser l'hauríem pogut fer reutilitzable i en comptes d'un sol ús, potser, dir, aquest mateix producte dissenyat d'una altra forma allarguem la seva vida útil. Aquest és el que es vol fer reflexionar. És a dir, que podeu promoure tallers que la gent reflexioni sobre els productes que hi ha, per exemple, al mercat, i siguin ells lliures d'escollir si volen allò o un altre. Aquest és el punt. Vull dir que no es tracta de redissenyar, sí que podem fer un punt de redissenyem els nous productes, sí, no, podríem fer-ho. Aquest sí que hi és, però també podem fer reflexionar els nostres conciutadans sobre l'elecció d'escollir uns productes o uns altres i que ells mateixos van anar. No només productes, també podem treballar sobre serveis o sobre conceptes en aquests àmbits. És a dir, es pot promoure la part d'escollir, per exemple, un servei, vull dir, tu pots escollir regalar llibres, però també els pots compartir en xarxa, pots fer els e-books, pots fer, vull dir, hi ha moltes línies, o les pel·lícules, o, vull dir, aquest és que ensenyeu quins són la gent a escollir el que hi hagi i les conseqüències de si escollen A o si escollen B. Quina és l'altra? Clar, en el concurs, doncs es posa, suggereix, doncs que creïs un jurat, etc. Vull dir, els podeu vincular amb un mercat d'intercanvi, per exemple, aquests dos tallers, doncs amb un mercat d'intercanvi de segona mà, i podeu fer-ho alhora. O això és el que suggereix. Economia col·laborativa, crear xarxa. Direu, aquesta el que busca és, existeixen xarxes amb les quals et permet compartir els teus materials o els objectes o els teus serveis, bancs de recursos, bancs de persones. I, doncs bé, aquest és el que promocioneu, que això existeix en el vostre municipi. O promoveu-ho si no existeix. I, és una manera de que la gent intercanviï temps, intercanviï recursos. I, si n'hi ha, els podeu promocionar. Si no n'hi ha, els podeu crear.
aquí també des d'associacions es poden crear, hi ha moltes empreses que ho aprofiten per fer-ho i llavors involucrar també en els seus treballadors. La campanya del regal immaterial. Sabeu que la setmana està a les portes de Nadal. Hi ha molts exemples d'algunes administracions, com per exemple l'àrea metropolitana, que va fer una campanya sensacional sobre aquest tema. Doncs promoure que el regal no sempre ha d'estar ni sobreembolicat, ni ha de ser perquè fer un gran dispendi. Potser el que podem promoure és la cultura del nostre país, podem promoure les obres teatrals que hi ha al poble, el cinema, podem promoure altres àmbits que tots són legítims, lògicament, però promovem un àmbit de regal diferent. El que és interessant potser és compartir, no és en si l'objecte, sinó doncs, aquesta és la campanya que volem obrir. Com tu pots detectar tots aquells serveis que hi ha en el teu municipi o en el teu àmbit que mous i que pots regalar. I si més no, pot ser també una acció personal. Tallers n'hi ha diversos. Hi ha el taller de prevenció de residus materials. Aquest s'enfoca més en diferenciar entre productes d'un sol ús per fer reflexionar sobre productes reutilitzables. Bé, aquest podria ser un àmbit. El de prevenció de residus de paper, aquest s'enfoca més en, i el de residus d'envasos, doncs s'enfoca més en campanyes que pots tenir doncs, d'embolcalls superflus, fer escollir la gent quan va comprar, doncs, les magdalenes sobreembolicades, potser és millor comprar-les a granel, i sota demanda, promoure aquests conceptes entre la ciutadania, això us pot donar moltes idees de tallers concrets. El de residus de paper, no només aquest s'enfoca més per oficines, ho seré franca, però i s'enfoca en tres nivells. Un individual, que és la persona, escull si imprimeix l'email o no l'imprimeix. Sí, però també podeu promoure doncs, que hi hagi impressores a doble tinta, com es diu, en blanc i negre, impressores a doble cara, reduir amb missatges interns a l'associació entre els nostres treballadors, doncs que redueixin les impressions, que no és necessari, que ho poden veure online amb molts programes. També hi ha eleccions de compra, per tant la compra verda també hi toca aquí un bon àmbit, perquè escollim què i quins serveis escollim. En l'àmbit de els últims 3-4 els coneixeu de sobres, no m'hi extendré, però desmaterialització amplia l'àmbit perquè sigui més senzill transmetre el missatge i llavors toca reutilització i reparació. Per tant, què es promouen? Doncs els que coneixeu molt bé, tallers de reparació, tallers de com es diu, de mercats de segona mà, mercats d'intercanvi, tallers de reparació creativa que podrien ser, doncs, hi ha hagut exemples molt macos sobre materials i com els pots amb concursos associats. Totes aquestes les teniu disponibles. Us les podeu descarregar i les podeu fullejar. I cadascuna té associat una suggerència de com dur-ho a terme. Eines de comunicació que hem creat. Aquí teniu el pòster. Agradarà més o menys, però aquest és un pòster. És compartir, és economia col·laborativa, és crear xarxa, és reutilització, és molt, vull dir, suggereix molts àmbits. Sou lliures d'utilitzar-lo. També teniu els dos adhesius, logos, que teniu a la vostra disposició i una fitxa amb la qual que ja vam crear pels mercats per comptabilitzar tot allò que es ven o que s'intercanvia, tenir-ho comptat, per què? Per després traspassar-ho a quilos. És el nombre d'objectes que nosaltres hem reparat, hem reutilitzat, hem intercanviat o aquells productes amb els quals hem redissenyat, ens hem estalviat tots aquests. Gràcies a aquest objecte de multifunció doncs, hem reduït la compra d'això. Això ho podreu calcular, fer aquestes línies amb això, perquè són unes taules de valors, com es diu, de mesures. És a dir, tens el pes
i aquí te comptabilitzes i llavors tens la conversió en pes. I ara faré molt ràpid, passaré una pinzellada però ho tindreu tot a la web. El material específic per sectors. Aquest és un material que hem fet cada soci del projecte ha desenvolupat. L'agència ha estat responsable de desenvolupar d'empreses, però n'hi ha d'administracions i associacions, va conjuntament, i d'escoles. Aleshores, és un material que està dividit en funció d'eines o accions per un públic intern i un públic extern. Us faig una pinzellada del d'administracions i associacions. Teniu suggerència d'idees i cada idea va associada amb diverses eines comunicatives que podeu utilitzar. Lliurement podeu escollir quines. Per tant, totes les accions del dia temàtic, si us centreu més en la desmaterialització, aquí teniu eines que podeu utilitzar amb tota tranquil·litat. Mercats de reparació. Què són? El nom de mercat són tallers de reparació, no? Simplement, doncs, punts amb un punt d'informació, diferents tipus de tallers, no només de reparació, sinó, per exemple, d'actualització de softwares. Teniu pòsters informatius. Aquest pòster, per exemple, no? Doncs, t'ho mostra bé. Quants m'han entrat per reparar i quants n'he reparat. I la diferència fa allò que jo he evitat. I aquest és un molt bon recurs per fer consciència a la gent. I també és un molt bon recurs per promoure els reparadors de barri. I perquè la gent se n'adoni que toca, hem de promoure la nostra economia local. Doncs aquest és un recurs que podeu incitar. Un altre, que ja el coneixeu molts de vosaltres, el dia de la reutilització. Doncs amb què? No només en mercats d'intercanvi o sostenir o de segona mà, o, vull dir, sinó amb altres línies. Podeu promoure, per exemple, que els comerços promoguin un embolcall sostenible. Què és això d'embolicar tant paper i etcètera, que només l'utilitzes un moment i ja està? Per què no promovem, doncs, un embolcall que pot ser doncs, de roba, pot ser, i que després doncs, l'utilitzen? Per què no els involucrar el comerç a que aquell dia o aquella setmana doncs, deixin d'utilitzar segons quin paper o segons quin embolcall? I que potser obriu... Esteu conscienciant de forma indirecta i esteu involucrant uns quants comerços. Doncs aquí teniu doncs, el pòster que podeu utilitzar, com podeu arribar o com us suggerim que arribeu als comerços. Bé, aquesta és la línia. També teniu exemples. Nosaltres vam tenir un exemple d'una associació, l'Infinite Loop, que va fer com una mena d'embolcall i que tenia un codi QR de roba i que llavors es anava passant i és del codi lliure. I dic i aquesta està feta la fitxa, dic que el podeu utilitzar aquest. També es dona idees de concursos de noves idees en reutilització per la població i a la gent també se li pot perquè participi. Després els tallers de reutilització. Tallers de reutilització entenent-los ensenyar el do it yourself, o sigui, fes-t'ho tu mateix, no? I llavors ensenyar a reparar, ensenyar a reutilitzar les coses, ensenyar a fer-ho, a customitzar-ho. I aquest pot anar associat, per exemple, amb un concurs entre tot el material fet. Podeu promoure també àrees permanents d'intercanvi amb xarxes, no ha de ser perquè presencial, sinó online. Aquest és el que en diem amb el taller de reutilització. I tot el material que s'hagi reutilitzat i que no se'l vulgui quedar a l'usuari, doncs, tu buscar entitats socials que ho acceptin o per donar-ho, etc. Què també es promou com a acció externa per les administracions i les associacions? El dia dels RAES. Deixeu-me que faci una aturadeta, ja sé que vaig molt justa de temps, però deixeu-me que faci una aturadeta sobre aquest. La recollida d'aparells elèctrics i electrònics. Per què? Per promoure la seva reparació, promoure aquests petits tallers de reparació i evitar doncs, una compra innecessària, per exemple, promoure, si no, que com a mínim, si el recollim, es reciclin, els portar un gestor autoritzat i els reciclin correctament. Dic, aquests només els podem promoure amb dos conceptes i vull que s'entengui bé. Si nosaltres promovem la recollida
de RAEs, és a dir, de residus d'aparells electrònics, hem de ser gestors. Per tant, ho podem promoure des d'una deixalleria, sigui la deixalleria municipal. Si promovem tallers de reparació sobre els RAEs, hem de ser gestors, perquè aquests són els gestors autoritzats. Per tant, doncs, hi ha gestors que... Solidança, etcètera, vull dir, és igual, alguns, he dit Solidança perquè ara van venir al cap els de Viladecans, que fan reparació en la deixalleria. Això ho podeu promoure, sempre i quan siguin gestors. Si no voleu incórrer en el problema perquè no ho teniu autoritzat, etcètera, sobretot per associacions, ara em refereixo, doncs no feu la recollida o la reparació d'aparells electrònics. Per què? Doncs perquè el que fareu és la recollida i la reparació, i després el podeu donar a entitats sense ni de lucre, o socials, etcètera. O sigui, no, simplement a l'usuari se'l queda i ja està. Però veieu la diferenciació, eh? D'aquí, què s'ha creat? Doncs aquests fulletons informatius, perquè els podeu donar després, i aquí podeu personalitzar i posar, per exemple, doncs, l'adreça del vostre municipi, els horaris de la deixalleria, posem per cas, si feu tallers, això ho podeu utilitzar, estan oberts, per tant podeu fer activitat, podeu utilitzar el material, i si no, simplement, doncs, imprimir-ho i ja està. Que aquest és un altre. Quin altre àmbit hi ha per públic extern, direm així, i... però ja relacionat amb malbaratament, doncs els menjadors contra el malbaratament alimentari. Veieu aquí, a l'esquerra de la pantalla, diferents materials que treballen sobre reduir la generació, reduir o lluitar contra el malbaratament alimentari. A on? Doncs el menjador de la feina, per exemple, o els menjadors de les escoles, per exemple. I llavors com? Doncs teniu la idea d'unes estovalles amb consells. Per exemple, podeu promoure aquest. També hi ha diferents tipus de pòsters que molts d'ells, doncs, de dir, si teniu un càtering amb el qual doncs, es cull un plat més petit, podeu promoure les racions més petites. Podeu promoure també doncs, de pesar aquella setmana, de pesar les deixalles que heu fet. Això ho va fer l'agència i crea vergonya veure la quantitat de... que per una banda tens els residus orgànics i per l'altra el malbaratament alimentari. Doncs per què no fer una pesada durant la setmana i després publicar les imatges i que la gent se n'adoni doncs, que està llançant entrepans. Nosaltres vam trobar dos entrepans així de grossos en una setmana i eren fantàstics, els veies de res. O pomes amb una mossegada llançada. Doncs, fins i tot les persones que treballem en aquest àmbit, hi ha gent doncs, que no ho predica amb l'exemple. Doncs això és malbaratar, això és un cost en molts àmbits. Aquí podeu treballar-ho, per exemple, en aquest aspecte, i tenim moltes línies de treball. Per les escoles, ho faig molt ràpid, teniu una suggerència de programa que es diu el detectiu dels residus, que promou doncs, l'elaboració de pòsters, un taller per preparar la seva pròpia carmanyola, per exemple, o l'ús de cantimplores, el residuòmetre, la presentació una presentació als mestres, hi ha un PowerPoint que ja està fet. Dic que aquestes les podeu promoure en el si de les vostres escoles o podeu promoure una presentació vosaltres, si llavors ja teniu la presentació mig feta, perquè sempre s'adapta, no? Però la podeu utilitzar tranquil·lament. Torna a tenir el d'un relacionat amb malbaratament alimentari a les escoles. És un altre enfoc. Aquest és un concurs entre ells per detectar bones pràctiques, per detectar què és el que estan malbaratant a nivell de menjador, a nivell d'esmorzars, i després elaborar un concurs de pòsters doncs, per sensibilitzar, per veure doncs, com transmetre aquestes idees a nivell de casa. Després teniu una altra línia, que és de la cuina al jardí, tot el compostador. Aquest és promoure més tota la part d'autocompostatge a l'escola. Aquí s'obre més la línia de com portes el compostador. Aquí us hem posat tots els materials, no només que té l'agència, sinó que hi ha altres materials que us suggereixen per treballar el cicle de la matèria orgànica. Activitats de reutilització. 50-50, el que hem acabat d'explicar abans, de reutilització,
però aplicat a les escoles. Doncs també pots fer des de tallers, per, com es diu, per ensenyar a reutilitzar els nens, o petites reparacions, de coses habituals, el concurs d'objectes creats en aquests tallers, àrees permanents. Tenim un exemple molt bo de l'Ajuntament de Ses Rovires, que va crear un espai per la roba petitona dels nens, al costat de l'escola Bressol. Això era una àrea permanent i s'obrien uns horaris, etc. Doncs, això, per exemple, és un exemple molt bo del que es podria fer. Per empreses, l'any passat us ho vaig explicar una miqueta més, que és el que va crear l'agència. Aquí teniu unes imatges que en el vídeo també surten de totes les accions o els elements que es van utilitzar. Molt ràpid, accions per als restaurants, doncs perquè s'endugui plats a mida, pa sota demanda, l'envàs porta viandes, és a dir, la carmanyola, que t'enduguis el menjar sobrant. El rètol d'establiment col·laborador, això ho teniu a la vostra mà, i si voleu començar, per exemple, jo no dic que implantar-ho tots els restaurants, perquè això és impossible, però començar a treballar aquesta amb uns 4 o 5 restaurants, per què no? Teniu el material i llavors es pot començar. I veureu que dona resultats. Cada un pot implementar-ho utilitzant aquest material o utilitzant-ne un altre. I si ja ho està fent, que això passa molt, doncs cap problema, ho entreu com a acció. Que no utilitzeu res d'aquest material però esteu fent aquesta acció, cap problema. Per nosaltres compta, perquè es vegi que s'està treballant i que aquells restaurants hi estan treballant. Comerços verds. Doncs el que dèiem, reduir els embolcalls, el de donar els excedents a entitats socials, el de productes, d'identificar el producte amb menys envans, per exemple, o de consum preferent, que ara hi ha alguns súpers ja ho estan implementant. Doncs aquí teniu les etiquetes per fer-ho. Que el súper ja ho està fent, cap problema. Doncs millor que ho estigui fent, ho pot promocionar i vosaltres ho podeu promocionar també. Vull dir que podeu promocionar per dient, tu que aquest la competència t'ho està fent, etcètera, tu no ho tens, doncs mira, jo ja tinc el material. El que es tracta és que no es llenci a res que es pot aprofitar. Esdeveniments verds, tots organitzem activitats, tots, alguna vegada. Si cau alguna activitat durant la setmana, el que us demanem és seguir aquestes pautes. Doncs reduïm les impressions de paper innecessàries, reduïm, si posem càtering o posem un coffee break, doncs el que sobra, primer que mesurem bé, però el que sobra donem-ho a entitats socials, pensem bé com fem les acreditacions, que tot tingui un segon ús, per exemple. I això nosaltres estem predicant amb l'exemple. Això és el que es tracta, no només són accions pels de fora, sinó també són pels de dintre. L'ecoturisme, identificar aquells establiments, hotelers, càmpings, etc. Teniu diferents accions que podeu i materials que els podeu involucrar. Us estic dient moltes... Faig un bombardeig, vull dir que jo espero que algú assimileu. Per públic intern, tot això d'explicat és per públic extern. Per públic intern hi ha 4 campanyes, 5 en realitat, però... Una de reducció d'envasos. És a dir, ara estem parlant de dir, jo soc una associació o una escola o una administració i vull treballar per la meva gent. No vull fer només per als de fora, sinó també pels de dintre, perquè jo també produeixo i genero molts residus. I els vull reduir. El que us demanem és, si vols treballar amb un flux fantàstic, primer sàpigues de quan produeixes. Això seria la primera, perquè després quantifiquem el que reduïm. Llavors et donem suggerències d'accions que pots fer per reduir-ho. I si necessites material per comunicar, ja el tens fet. Aquest és el punt més important, ja tens fet tot el material. No cal que ens trenquem les banyes de fer noves coses, sinó que utilitzem el que ja existeix i si ho volem millorar, perfecte, però ja teniu una base. Aquí què hi trobareu? Doncs pòsters, suggerència de tasses, que les podeu imprimir noves o no, vull dir, no hem de fer que et dispensis, però ja teniu línies de com treballar-ho. Amb la campanya, aquesta és d'envasos, també tenim la de reduir els residus de paper. S'assembla molt, per no dir que és cosina germana, a la que abans us he explicat,
que del dia temàtic. Veureu que hi ha moltes coses que són iguales. I és cert, són iguales. Però perquè es toquen des de diferents àmbits. Aquí, el que he dit, accions individuals, accions organitzatives, des de comptador d'impressions, digitalitzar les factures, molts ja ho feu, doncs doneu-ho a la llum. Hospitals, bé, fan que ja no tenen les, moltes fan les radiografies i ja les tenen per imatge, doncs això es pot promoure. És un estalvi, oi que ha suposat un estalvi econòmic i estalvi de residus? Oi que sí? Doncs per què no ho promocionem aquella setmana i donem a entendre que el nostre centre està treballant en aquest àmbit? I això és desmaterialització. Els equips multifunció són, oi que promouen? Doncs aquí és aquesta línia que teniu molts exemples que podeu utilitzar. Del públic intern també hi ha una campanya de compostatge, molts de vosaltres ja treballeu amb el compostatge, però si necessiteu un material extra, doncs aquí en teniu una mica, a part del de l'agència que teniu, que sabeu que sempre està a la vostra disposició. Dels menjadors contra el malbaratament alimentari, que és la que he explicat abans, doncs també la teniu per tots els sectors. Abans us l'he explicat només específica per administracions, però les empreses també poden utilitzar com a públic intern. Teniu la campanya de foment del reciclatge, sempre posant el punt sobre la prevenció, això sí. Llavors teniu, per exemple, newsletters diàries. S'han traduït al català, doncs una newsletter cada setmana, una newsletter diferent que treballa en cada flux de residu, el vidre, el paper, etc. Bueno, doncs, si en teniu ganes, podeu utilitzar-ho, podeu adaptar-ho. Estan en obert, per tant, el podeu utilitzar. Teniu cartells, podeu utilitzar aquests o uns altres, però aquí teniu una suggerència. I acabo. Sí, com que segur que tenim el cap com un timbal i per sort ara podreu fer un break per intentar-ho assentar. Tot el que he explicat, però tot, és aquesta pàgina web. En aquesta pàgina web hi és tot. És a dir, hi ha molta cosa, cert. Intentem organitzar-ho que les coses més importants les trobeu ràpidament. Com participar, doncs allà tens formulari, agenda, un dossier fet per cap de tipologia, si ets una empresa, si ets una associació. Teniu la zona de premis perquè veieu exemples de premiats catalans i premiats europeus que han fet coses molt interessants. Teniu la secció específica del dia temàtic de prevenció, on teniu no només el de desmaterialització, sinó que teniu el de l'any passat, que va ser malbaratament, amb tots els vídeos d'accions que es van dur a terme. Teniu el de reutilització de fa 2 anys i també teniu allà totes les fitxes i idees. Aquí hi és tot. Ara, si teniu dubtes, encantats, les resoldrem. I la inscripció està oberta el 31 d'octubre. Aquest és el Facebook, per si el voleu utilitzar, i aquest és el hashtag de Twitter. Tota l'acció que es presenta la setmana i està a l'agenda, quan vosaltres cliqueu, tota acció es pot retuitejar, i quan directament la poseu ja surt amb aquest hashtag i ja surt directament que vagis a l'acció concreta, perquè us facilita la feina. Si ho voleu utilitzar des d'allà, si teniu alguna persona de comunicació, etc., la vostra entitat, doncs ho pot utilitzar així. Nosaltres, si porten aquest hashtag, el retuitegem. L'agència intenta retuitejar el màxim d'allò que ja s'està fent. Fer el tuit directe de cada acció, això serà impossible, però retuitejar és molt més senzill. I res més, us deixo les meves coordenades, em podeu localitzar a l'agència i si teniu cap dubte, doncs encantada. Moltes gràcies. Bé, no sé si teniu alguna consulta a fer ara, perquè també en aquesta llau de informació doncs entenc que potser cal assentar-la una miqueta. En qualsevol cas, us comento, ara, si no hi ha preguntes directes en aquest moment, tindrem una pausa per fer un cafè i a les 11:00 està previst que tornem per fer els tallers sobre el dia temàtic. Si no recordo malament, un dels tallers es va
Tens, perdó. És aquest, no? No. On està la, la pàgina d'on es fan els tallers, Enric? Ah, aquí, ja està aquí. Com veieu, el taller sobre economia col·laborativa es fa aquí mateix i en canvi el taller sobre el pas de producte a servei es fa a la sala S2 de l'edifici 25, que és el bon moment. Ah, està? Aquí vas? Tot aquí. Perfecte.